Aquests són els plafons de l'exposició que li van fer el papa un any després de l'atemptat. Transformar un suburbi en una ciutat pot deixar perplexes a molts. Jo tinc de dir que, quan ho explico, doncs també continuo conservant elements de perplexitat. El que és molt bèstia és sentir la veu i no trobar-lo amb ell. No? Cuando había tropecientos partidos políticos en Santa Coloma y cada uno tenía su consigna de la revolución a hacerla a su manera. O sea, hoy día estamos más vinculados por otros problemas que son gravísimos, insisto. Barcelona. Barcelona. Ah, في المترو.